Avui a Televisió de Tossa hem tingut l'oportunitat, l'hem enganxat al vol perquè ara té bastanta feina, ja en tenia normalment i ara encara més. Ara veureu qui presentem, és una tossenca i que volem parlar amb ella perquè les darreres eleccions, el 10 de novembre, va sortir com a diputada al Congrés espanyol. Ella volem per Junts per Catalunya. Amb ella volem parlar, amb ella volem conèixer una mica com ha sigut i com ha anat. És la Mariona Illemola Daussà. Sí. I que, com va anar? Bé, primerament, benvinguda. Moltes gràcies. Enhorabona d'aquest nou pas polític, sí. I sobretot enfeinat que durà ser. Suposo que sí, de moment ho està sent. Sí. Segurament tothom, els tossencs, ens estem preguntant. I la Mariona Illemola deu portar molt de temps posada en política perquè estiguis número 2 i ja entris en el, en el Congrés. O és una cosa que va ser ràpida? No, jo primer una prèvia. Moltíssimes gràcies per dir els dos cognoms. Vale? Tinc molta mania i que em diguin el segon cognom i gràcies per dir-me'l. No, jo no he estat mai en política, jo ho vaig dir-ho en algun dels actes que he fet, jo sóc neòfita en política, mai he militat a cap partit polític, jo no milito a cap partit polític, el que passa que en un moment determinat, per circumstàncies X, me varen proposar anar a la llista de Junts per Catalunya, i llavors, doncs, bueno, el projecte em va engrescar. Jo sóc militant de l'ANC, sóc militant d'Òmnium, he estat molt activa, no?, amb tot el tema del procés i manifestacions, i he intentat col·laborar amb tot el que he pogut, però sempre des de la vessant civil, mai des de la primera línia ni des de la primera línia política. Però quan m'ho van proposar, el projecte em va traure i vaig pensar que per què no. I el que em va fer decantar, perquè jo vaig sopesar molts pros i contres, bé, tampoc és una decisió fàcil que puguis, jo almenys no la puc prendre a la lleugera, el que em va fer decantar pel sí va ser el pensar, a veure, hi ha gent que per defensar el que jo vull està a la presó, hi ha gent que per defensar el que jo vull ha anat a l'exili, i per tant les seves vides s'han estroncat i els seus plans de vida han quedat parats. A mi em proposen fer un pas endavant per un període determinat, puc sortir de la meva zona de confort? Doncs per què no? I va ser el que em va fer tirar endavant en aquest cas, sí. I anar de segona, que malauradament he hagut d'anar de primera al final per la inhabilitació d'en Quim Forn, però bueno. Sí, sí, són coses que és el que passa. Sí. A la política ara, avui en dia, gairebé estem gravant 24 hores abans de sortir per televisió, i a lo millor demà hi ha coses que poden ser ja anècdota o poden ser ja antigues, perquè en el món de la política... Sí. Jo t'he vist molt il·lusionada, t'he vist ara que tenies ganes de treballar. A veure... Jo vaig tardar un temps a prendre la decisió, però en el moment que vaig dir que sí, doncs ja està. Pues sí, doncs m'hi poso, m'hi llenço i aboco tot el meu esforç. És que si no ho fes amb gana, si no ho fes amb il·lusió, no m'hi hagués posat. No m'hi hagués posat. No, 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 no. I aquest mes encara és complicat, perquè fins a final de mes, tot i que ahir que vaig parlar amb els letrados del Congreso, em deien, no, no, vostè ja és diputada des del mismo dia 10, cosa que jo em pensava que no, que havia d'acatar la Constitució, però es veu que no, que des de, segons van dir els lletrats, des del 10 soc diputada. Doncs jo aquest mes encara fins a final de mes ho compagino amb la universitat, a temps complet. Si és diputada des del dia 10, per tant, n'hi ha alguns que no ho són i... Això era la meva sorpresa. I això t'han dit els lletrats del Congreso de Diputados a Madrid. Dos, per telèfon, dos lletrats del Congreso de Diputados. La meva sorpresa va ser, ah, sí, ja lo soy, ah, bien. Bueno, és una interpretació que han fet ells, és una interpretació que no ha fet el Suprem. Bueno, haurem de veure què diu el Tribunal de Justícia, sí, de la Unió, sí, Europea, perdó. I ara, clar, vas haver de fer una campanya, encara que ha sigut una, sí, setmaneta, però sí, vull dir, ja la precampanya ja es continua. Penso que ja, des d'ara, ja es fa la precampanya d'aquí 4 anys, si arribem. Com t'ha anat? Jo era la meva primera campanya electoral, tothom me deia que he tingut molta sort, diu, perquè tranquil·la, vas cansada, però pensa que és curta. Tens la sort que és curta. Va ser curta, d'acord amb dies, però va ser molt intensa. A més, és un ritme que jo no estic acostumada i un tipus d'actes en els que jo tampoc estic acostumada. La sort que vaig tenir és que, doncs, de tota la candidatura,
tant del Congrés com del Senat, de Junts per Catalunya, tothom es va implicar moltíssim, i on no arribava un, arribava l'altre, no? I després teníem el suport, doncs, a veure, Junts per Catalunya, hi ha una part que som independents, i hi ha una part que és el PDeCAT. Doncs llavors, el suport arreu del territori el teníem amb el PDeCAT. Per exemple, el PDeCAT de Tossa ens va donar totes les facilitats i va muntar un acte, etc. O sigui que fantàstic, en aquest sentit. Clar, ara és una altra feina. Suposo que canviarà una mica el dia a dia que estàs acostumada, perquè com a professora de Dret Internacional Públic i de la Universitat de Girona, i a més, em deies que eres directora dels centres més. Sí. Quins són aquests dos centres? És el Centre de Documentació Europea i el Centre Europa Directa. Són dos serveis que té la Universitat de Girona, subvencionats, un d'ells, per la Comissió Europea, per concurs públic, i el que han de fer, la feina que fem, és intentar acostar a la Unió Europea a la ciutadania. El lema és "Som la teva finestra a la Unió Europea". Però sí, la meva vida canviarà bastant. Una feina important. Una feina molt interessant, que et permet estar en contacte amb la universitat i estar en contacte amb el territori. Per tant, jo, algú m'ho preguntava, tu m'has preguntat al principi, no, ets nova en política? Sí, però sí que he fet feines a la universitat, no només de recerca i no només de docència, no només publicar articles i fer classe, sinó també feina de gestió, de coordinar algun equip, de promoure, d'organitzar activitats, de moure'm pel territori. Aquesta vessant sí que amb la direcció d'aquests dos centres, doncs, ho he anat fent i s'agraeix. Potser a la majoria dels polítics els hi falta això, d'anar a territori, de caminar, de trepitjar el territori. De fet, pot ser aquesta feina que deies, allò de dir, no, jo miro de que tot estigui lligat. No ho sé, suposo que hi haurà polítics o que hi ha polítics de tota mena. Jo amb els que m'he trobat en la nostra candidatura, el número 2 per Girona, per exemple, en Sergi Miquel, que ell és de Llagostera, es coneix el territori a la perfecció, però a la perfecció. I ha estat dues legislatures, però d'aquestes molt curtes, no? Per tant, no d'allò, però sí que s'ha mogut moltíssim i coneix moltíssim els problemes i les mancances de les comarques gironines. Per ell, et puc dir que sí, de la resta d'altres polítics, doncs no ho sé, no els conec, hi estic encara. A vegades dona aquesta sensació de que potser no trepitgen el territori i haurien d'estar, potser, jo... més per buscar una mica, encara que pel sigui dia a l'assessor. Sí. El dia a dia. Sempre hi havia algun polític en aquí, que ara ja no és, que trepitjava el territori. Sí. I és sí. El que deies, doncs, del teu company, crec que és necessari. De Llagostera, que coneix el Exacte. Territori. Jo crec que és necessari, perquè el que no pot ser és que... és a dir, la ciutadania estigui en un nivell i els polítics en un altre i que ho passem tot per sobre. En el meu cas, evidentment, no serà així. Quin treball fareu? Perquè estareu... Bueno, clar, encara no se sap si es donarà o no, això és una cosa... No t'ho preguntaré si es donarà, perquè això pot canviar... Ja vas veure que ha hagut de passar uns mesos perquè es posin d'acord dues formacions polítiques espanyoles en qüestió d'una hora. No saps en política, per això va funcionant. El que sí, no sé, la percepció que et dona parlar amb companys, això és com si jo digués ja el contrari d'abans, serà llarga aquesta legislatura? Intentaran que sigui llarga? A veure, jo puc dir que la nit electoral algú em va dir: dilluns pots començar a fer campanya per les properes eleccions, perquè la primavera n'hi tornaran a haver. Va ser com una frase d'aquelles que dius: Déu meu, no, sisplau. Vale? Sembla que hi ha acord, no? Però clar, no en tenen prou, ara necessiten els suports. I ara, a veure, jo parlo per Junts per Catalunya, però perquè és el que sé, però pel que he vist dels altres grups polítics, doncs, bueno, van fent reunions internes. Nosaltres de moment estem fent reunions internes de treball per definir la nostra postura i què és el que demanarem, perquè sempre vam dir que el vot seria canvi de res, no? Perdó, que no seria canvi de res, cuidado. No, clar. Doncs què és el que demanarem a canvi? Llavors, si el senyor Pedro Sánchez ens demana a la Laura Borràs, nostra portaveu, d'anar a parlar, doncs ella li exposarà el que estem dient. Jo espero que hi hagi legislatura. Jo crec que seria insultar la ciutadania que no hi hagués legislatura. Sí, perquè ve un moment que se cansa. Jo no sé els polítics si a vegades se'n donen compte de l'abstenció que hi ha, perquè clar, és que cada vegada n'hi ha més. Però és que és lògic, no? Sí, i tant. Jo aquestes eleccions sentia moltíssima gent que em deia: jo és que no aniré a votar. És que ja vam anar fa uns mesos. És que clar, de l'altra banda dius: no, s'ha d'anar a votar perquè són les urnes, sempre que ens els posin a davant, etc. Però entenc perfectament que dius: a veure, sisplau... Jo crec que aquestes segones eleccions és un desastre, han sigut una mostra del desastre de la política, de que no són capaços de posar-se d'acord, i és molt trist. I han llançat diners i temps. Sí, sí. Bueno, i esperem que si ara s'han posat d'acord sigui... per la legislatura. Bé, perquè no vagi a ser que es posin d'acord per dir, bueno, callem a la gent i ja està, almenys que sigui per treballar. Jo espero que sí. Jo ho espero. Per part nostra hi posarem tot el que sigui possible, però és clar.
bueno, la Mariona, doncs ja l'hem convidat abans de l'entrevista que vinguin tant en tant per aquí per explicar el que hi ha per allà al Congrés, perquè sempre hi ha coses que no surten a la tele, que ningú ho sap, i a vegades són coses que això fa de que tingui una mica, no les xafarderies, però sí allò, però sí, el treball de cada dia, de dir, escolta'm, hi ha això, hi ha allò altre. Clar, jo ara ja no puc... convidem de tant en tant. Perfecte, jo encantada, només faltaria. Al contrari, jo crec que forma part de la feina, i ara no puc explicar gaire res de la feina del Congrés, perquè l'únic que puc dir de moment, pel que sé, és que dimarts hi vaig a fer la declaració de béns, a agafar l'acte de diputat, etc, etc, i els tràmits que s'hagin de fer. I a partir d'aquí haurem d'anar mirant en quines comissions parlamentàries es posa cadascú de nosaltres, hem d'anar mirant si tindrem o no tindrem grup polític i com clar, anirà tot. Tot això. I buscar sí. El kit de diputat. Què hi ha en el kit de diputat? No ho sé. De moment m'han dit... No, a mi m'han dit que haig d'anar a buscar el kit de diputat, que m'han dit que hi ha un telèfon, i m'han dit que hi havia un abonament de taxi, que m'han d'explicar què vol dir lo de l'abonament de taxi. El que sí sé, perquè ja ho he experimentat, és que els desplaçaments, els bitllets del tren, te'ls compren directament des de l'agència del Congrés. I és en tren, aneu en tren, no amb el... Jo en tren. En tren. Es pot sortir des de Girona, no, és molt més còmode. En tren, sí, clar, clar, sí, de Girona. Sí, podria decidir amb avió, sí, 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 sí. Però no, a mi m'han demanat, jo Girona. Bueno, avui en dia doncs, hi ha també és la comoditat. És molt més còmode, sí, sí, sí. No, no has d'anar no. A Barcelona, has d'esperar el temps, en canvi aquí puges a l'hora que toqui. Puges, són 4 hores, no? Depèn del que agafes, però tens 4 hores endavant tranquil·lament, sí, sí. Jo, mentre pugui, això, en tren. Déu-n'hi-do, doncs a veure si algun dia per la televisió veiem... Suposo que us tocarà cap a dalt, no? No ho sé. Ja m'ho diran. De moment, no ho sé. Ja em sap greu aquesta entrevista, que no puc explicar gaire res de Madrid, però a la propera t'explicaré totes les intríngulis de Madrid i l'Estatut del Diputat i desmentir o confirmar, no? Mites i llegendes que corren que diu que els diputats tenen unes prebendes especials. No en tinc ni idea. Ho desconec. Doncs això haurem de saber-ho i conèixer-ho, perquè sí. Són coses que és el dia a dia per que això. Feuen allà i a sí. Vegades en tant que ens vingui a explicar aquestes històries. Sí. Per acabar, sé que tens una altra cosa a fer a darrere aquesta entrevista. Sí, però no cap problema. Més que res, a casa, la família, com van veure que te presentaves, com va ser? Com ho vas dir-ho? Sí, he dit sí. No, la decisió, quan ho vam proposar, jo única i exclusivament ho vaig parlar amb en Toni, amb el meu marit, i quan ell va estar, ell des del primer moment va estar-hi d'acord, però bueno, quan vaig comptar amb el seu suport i tot, després jo vaig prendre la decisió, i quan ja estava tot decidit i ja ho havia confirmat, va ser quan després ho vaig explicar a casa, a la meva mare, als meus germans, etc. Bueno, tothom va quedar una mica sorprès, bastant parat, i després tothom, bueno, però si t'agrada, si ho vols fer-ho, si et fa il·lusió, si perfecte, tira endavant. El que sí que tothom, les persones que m'aprecio més, tothom m'ho ha dit, que continuï tocant de peus a terra, que no canviï, i que si començo a no tocar de peus a terra, ja que tothom m'avisaran, sí, ja la qual cosa agraeixo. Això és una cosa molt, molt important. Abans deies sí. Que s'havien sorprès una mica. Sí. La veritat és que tant a mi com a molta gent que he consultat, sí, suposo. La Mariona, sí, sí, sí. Sí. Clar, si estàs acostumat a estar en polític o vas aquí ja, o allà, sí, doncs, sí, en certa sí. Manera, veus que vas suposa. Un morellista, sí, no? Sí, no? Sí, i clar, sí. En aquest cas, segur, sí, sí, segur. Sí, i havia sí. També saps que hi havia un altre tossenc, també es presentava, de Ciutadans per Granada, que finalment no va tenir la confiança dels electors i no ha sortit. Sí que hem de recordar en Frank Herbies, Chirosa, que ha estat dues vegades diputat en el Congrés espanyol i un en el Parlament de Catalunya. Ell ja havia estat en el seu moment. Ja era polític. Ja era polític. Ja, era polític. Ja havia sortit va sortir aquí que feia el temps i després doncs, va agafar aquesta carrera, la carrera que feia. Doncs, Mariona, moltíssimes gràcies, enhorabona. Gràcies. Que tinguis sort en aquesta legislatura. Esperem que sigui llarga. Jo també ho perquè espero. Perquè això vol dir que se treballarà i almenys sí, no hi haurà... Sí, sí. Hi ha d'haver una estabilitat, es volia o no, però sí, hi ha de ser-hi. Sí, ha de ser-hi, ha de ser-hi. M'agradi més o menys, però ha de ser-hi, sí. Doncs molt bé, alguna cosa més a comentar? No. No sé si algun tossenc vols dir-los gràcies pel vostre vot. Home, evidentment, moltíssimes gràcies, tant als tossencs com als no tossencs, ara especialment als tossencs que sí, ens sí. Han fet confiança, no?, a Junts per Catalunya, i els que no ens han fet confiança, doncs, és igual, perquè gràcies igualment, han apostat per altres projectes, però nosaltres treballarem per tots.
per tots els, per tots els catalans i per tots especialment de les comarques gironines. Tot, sí, i jo, sí, evidentment, pues, tirant més cap a Tossa, si, si en alguna cosa puc sí, ajudar, sí, evidentment, i a disposar per tot el que se'm demani, només faltaria, al contrari. I tant. Moltíssimes gràcies per venir, per haver pogut compartir amb nosaltres aquesta estona, i t'emplacem, doncs, més endavant, quan ja estiguis posicionada, sí, en el seu lloc, sí, quan hi hagi algunes coses que segurament de seguida ja tindràs coses per explicar, sí, i ens agradarà saber una mica això del Congrés de Diputats, el que no es veu mai. Perfecte, moltes gràcies. Merci.